Què? Com ha anat la feina avui? Bé. Bé i prou? No m'has de dir res més? La reunió amb el Brió? Sí. Doncs bé, ha anat molt bé. Li he dit que acceptava la feina i ha estat encantat. Fins i tot ha sortit a la redacció a fer-ho públic davant de tothom. Què? Un moment. Què passa? Feliç aniversari, amor meu. Gràcies. Moltes gràcies, Va, obre'l! Ja. Uau! Que maca! És molt elegant. El regal de veritat és a dins. Ah. Turandot! Al Liceu, tercera fila centrades com a tu t'agraden. Són pel dia de l'estrena. Ah! I com les has aconseguides? Ah, jo també tinc les meves influències. Uau, hi haurà la plana major de la política nacional. Sabia que t'agradaria. Saps què et dic? Què? Que tu t'ho mereixes molt més que tots ells. Per què? Doncs perquè a tu t'agrada l'òpera de veritat i no hi vas per figurar. Home, figurar una mica no està malament, Paula? Sí, però una miqueta i prou, I què? Què? Jo què? Que no tinc regal, jo? Així. I ara... No miris, Aquí. Molt bé. Per aquí. Així. No miris, Aquí. Molt bé. Ja està. Va, ja pots mirar. Però, Marc! No és una òpera de Puccini, però... És preciós! M'ha ajudat a triar-lo la cruz. Per què m'ho expliques, això? No veus que quedaries com un rei? Sóc el teu marit i a tu no puc enganyar. Deixa'm. Et queda perfecte. I ens en podem anar. No, Com? no anirem enlloc. Ens quedarem aquí a casa. Oh, que puntuals. Bona nit. Hola, bona nit. Endavant.